Vale, sí, fa 3 anys que no pengem res aquí. Què passa? El perfil és nostre i l'utilitzem com volem. Ara passem de la ràdio, A la merda. a la merda de la ràdio, a la merda Marconi. Qui és Marconi? Era l'inventor de la ràdio. Pues a la merda Marconi i Crec. el Tesla. I a la merda YouTube. I a la merda currar-se les coses. I cobrar tampoc, és igual. Atenció, perquè ens volem apuntar al carro dels podcasts. Ojo la novetat, no parlarem de comèdia. Perquè si hi ha una cosa que els agrada més als còmics que parlar de comèdia, és fer un podcast que parli de comèdia. Nosaltres el que volem és aprendre. Ets un boomer... Com és? Ets un boomer... Saps dir boomer? Boomer! Ets un boomer i no t'integres a les converses de joves? Ets jove i no t'integres a les converses de boomers? Ets tan boomer que no saps què vol dir boomer? Aquest és el teu podcast. O no, o no. Cada setmana, almenys fins que ens cansem, Sí. penjarem un capítol nou. Parlarem de la deep web, de flexitarianisme, rebranding, de ghosting, de fisting... Ja ho hem entès. És més barat que l'enciclopèdia a la Rosa. Ah, i el fem a la llama. Torna, va.